La campanya Baix es presenta com la més renyida dels últims anys. Sense la concurrència de l'actual alcalde Albert Batet, Junts per Catalunya, la llista liderada per Dolors Ferrer treballa per aconseguir retenir l'alcaldia. Ho fa partint d'una premissa en què la candidata promet plena dedicació a la ciutat. Baix al 100%. Creiem que comencem una etapa nova, una etapa amb un equip renovat, amb gent nova, amb gent amb moltes ganes, que es deixen la pell per la ciutat. I per tant, aquesta campanya el que volem fer és arribar a peu de carrer a tota la gent per explicar el nostre projecte pel futur de la nostra ciutat. El principal adversari de Ferrer en la lluita per retenir l'alcaldia serà el seu actual soci de govern, Esquerra Republicana. La llista republicana en coalició amb Compromís i encapçalada per Jordi Cartanyà aspira a guanyar la vara d'alcalde i trencar amb 16 anys de governs d'arrel convergent a Valls. Cartanyà vol seduir amb el lema «Estem per tu». Anem a guanyar l'alcaldia de Valls, Esquerra Republicana i Compromís per Valls, són un equip de gent preparats per donar respostes als vallencs i vallenques i millorar-los el seu dia a dia. Som una gent que volem transformar la ciutat, volem un Valls modern, transformador i dinàmic. La tercera força de l'actual Ajuntament, la CUP, que va iniciar simbòlicament la seva campanya al cor del barri antic, creu que podria ser determinant per formar govern. Els cupaires confien, si més no, a mantenir els tres regidors actuals i després d'anys a l'oposició, poder fer un canvi de paradigma i treballar des de dins, per canviar la pel·lícula. Comencem la campanya amb molta força, amb ganes de canviar la pel·lícula, perquè necessitem ser municipis valents i Valls amb la CUP està a punt i amb ganes de començar a treballar-hi. Per darrere, les llistes independentistes actualment majoritàries a Baix, el PSC lluitarà en aquestes eleccions per mantenir i en la mesura del possible incrementar el seu espai. Els socialistes confien poder tornar a ser determinants per generar un canvi i construir, fent cas de l'eslògan de campanya, el Baix que volem. Tenim un gran projecte, tenim un gran equip i per tant creiem que podem fer una bona campanya i el nostre objectiu és governar Valls perquè creiem que necessitem un canvi, creiem que podem fer molta feina, creiem que Valls ha perdut molts anys i que no pot perdre més. L'última de les forces que es presenten amb representació al consistori és el PP. Repeteix com a candidat Francesc Caballero, el més veterà dels caps de llista. El líder popular es presenta per sisena vegada argumentant que vol ser la veu de Valls. A Valls no s'ha governat aquests 4 anys com Valls es mereixia. I nosaltres volem precisament el millor per Valls. I aquest millor és que tota la gent, tots els vallencs, tinguin veu a l'Ajuntament i que realment sigui un Ajuntament plural. I per això nosaltres volem ser la veu dels vallencs a l'Ajuntament a partir del dia 27 de maig. Els principals aspirants a l'alcaldia de Valls han iniciat ja la campanya més incerta i intensa de les últimes legislatures.